vejam, em primeiro lugar, enquanto aqueles pontos já não vão chegar com aquele mês de dezembro, de novembro, porque aquele dia 8 de novembro já, por causa das coisas de referência, dia 8 de novembro, António vai dizer que máximo uma semana, eu diria que é tipo bom. Já sei que esta semana depois, o tipo governo, para tal, o que é dia, são meses, são, diria que é tão uma tira de 9 meses. No mes passat, vist tot, millor que 15 dies, fa 4 mesos, ja hi ha una de condicions. No tot donaríem vot, si s'ha de, que bueno, aquest punt estarem, el durem de votar, si no s'ha de fer del dia, doncs hi ha tres punts, els tres primers punts que nosaltres, m'agradaria que fos formes en part d'una votació, per la publicació, la disculpa pública, i la disculpa pública i per escrit, de culpa que doncs, aquests informes que havien d'estar de dia 8 de novembre fins dia 25, i estarem el dia 20 de gener, que ara no els tenim, no els poden volar, però evidentment demanar disculpes d'una tal que encara no som molt acreditada, no es perdeix molta cosa gran, no, no, no pas sense que no estem d'acord amb la moció. Però sí que en el punt 4, que ens expliquin a veure, per què un tema com aquest s'estorba 6 mesos, que suposo que en els comptes de l'equip de govern això deuen ser 3 setmanes, que per compte igual, i bueno, i s'arxiu, pues, en aquest cas, per nosaltres no formaria part del que seria aquesta moció, perquè si hauria de ser prèvia, se diu que se demostri que era de, pues, una ratificació o que hi ha hagut una cosa mal valorada. El que sí que es va dir que aquest plenari va aprovar una moció que instava l'equip de govern a actuar, i l'equip de govern no actuar. La crítica és aquesta, és que no estaríem parlant de la manera que estem parlant i retraient tantes coses, a veritat que sí que es fa una acusació, perquè contínuament en aquest plenari de persones i d'actuació de persones, i fa una setmana en campanya que seva, no? Això ha passat i de seguir, per de veritat segurament seguirà passant. Però sí que és vera que és molt trist que el plenari del mes de juny digui que s'ha d'actuar d'una manera i que s'han de presentar una sèrie de papers i s'ha de donar un informe i que se m'ho digui que estarà una setmana i que al final se m'ho enllana i la setmana se converteix en el mes i si no el torna a donar a ningú passarà tot el que queda de la legislatura, hi haurà eleccions i aquest tema no serà clar, segur a més. Per tant, per nosaltres sí que demanaríem si tu estàs de cap que fes una votació separada per aquestes cinc punts pensant que si no hi ha informes que m'ho demostrin qui té raó amb aquest cap que es fa molt mal d'exigir a ningú que faci notificació en públic, ni disculpes, però no. Bueno, jo estem en el mateix punt inicial, el punt inicial és que jo me ratific en tot el que, en tot el que vaig dir. No puc demanar disculpes sense tenir unes explicacions de per quin motiu hi havia uns e-mails de Rodríguez Miñals demanant una valoració de 500 punts i va passar 700. Evidentment, com tu has dit, el plenari va aprovar la valoració, inclús de valorar la feina feta per la regidora de personal en aquell temps de Conxi, perquè va fer una feina molt intensa i tal. Nosaltres, jo sempre, com a balda, pues, no pots fiscalitzar la feina de cada regidor i sempre penses i creus que la feina està feta, acabada i ben feta. Què va ocorrer? Bueno, prèviament, que tu no venies en els plenaris, quan la teva companya de partit és ella i més que altra persona dins aquest ajuntament, pensa que històricament ha posat més i ha personalitzat més la política dins aquest ajuntament. No he estat jo el que ha indignat a les persones i ha dit noms i llinatges i aquest home té un nom i llinatges i té una feina i aquella altra té un nom i llinatge. Això se feia simplement per ser ex-regidor d'Esquerra República. Jo quan me vaig donar compte que realment no estava la cosa ben feta, no va ser que jo fos un fenomen, va ser els mateixos companys de feina d'aquests altres treballadors que se senten al·ludits, que també se van trobar al·ludits que no s'havia fet una valoració damunt el lloc de feina d'ells i que demanaven disculpes i explicacions per part de la regidora i a dia d'avui ningú li ha donat explicacions i tal. Com això no ha ocorrit fins ara i no hem vist
no hem vist una cosa diferent a ser que ha hagut fins ara. Pues, és que no, quan estigui tota la valoració feta i puguem, almenys, ja no és que no estan dins l'equip de govern, els que estem dins l'equip de govern, per resoldre tota la situació després de la valoració i les valoracions de lloc de feina que no s'havien tingut en compte, a partir d'aquí jo crec que ja no demanar disculpes a la ex-regidora Corsi Penya ni als treballadors que potser se varen sentir al·ludits, demanar disculpes a els altres perquè tots aquests mesos aquests altres no han cobrat aquella valoració que se va fer inicialment en aquests treballadors que se senten al·ludits i els altres encara no se li ha tingut la valoració en compte. És que potser li hauran de demanar disculpes i hauran de presentar una moció perquè Esquerra Republicana demani disculpes a aquests treballadors que ja duen un rai de mesos fora de cobrar els doblers que els altres ja han cobrat. I per això jo m'he de ratificar en el mateix que van fer. I això és tot. O sigui, és que no hi ha més. Jo crec que si hi ha una persona que ha de demanar disculpes per la manera d'actuar, per la manera d'inculpar a persones, d'apuntar el seu dit i crear especulacions damunt possibles feines que s'havien de donar i al final no se n'han donat i van començar a fer feina, a ser regidora d'Esquerra Republicana. Puc? Sí. Primer de tot, puntualitzaré. Les coses d'Esquerra, no d'Esquerra Republicana, perquè per exemple els feis diguem d'Esquerra Republicana i aquí per representar-me del partit. Cada cop m'ha venit, sí. Les coses d'Esquerra. Dius que hi ha treballadors que no van quedar contents amb les valoracions de treball i tal. Bueno, jo t'ho puc dir que les valoracions que jo i pel desconeixement que tinc del tema, pràcticament la immensa majoria de treballadors van pujar dels 100 punts i 100 i 150 i 300 punts. Molts de treballadors. No entenc com és que... I, només s'acusa de dos treballadors en concret o de dos llocs en concret quan s'apugen molts altres llocs. Curiosament, a més, dos treballadors que són propers, per no dir que són justament són de membres d'Esquerra. Llavors, el que comentes de que no pots fiscalitzar el treball de 12, bueno, d'acord, ja puc estar d'acord amb això, però també suposo que estaràs d'acord amb jo, que també és un argument un tant pobre. Si vosaltres o l'equip del govern vota a favor d'algú, després no se'n pot rentar les mans i dir, bueno, és que jo no sabia. Allò que jo no sabia. És a dir, un moment. Estic un equip del govern, que us presenta unes valoracions, vosaltres en el seu moment deis que són genials i ara després deis que és que jo no sabia o és que me van enganar o és que, mira, tampoc això no passa a favor d'així com m'ho fes. I llavors m'està dient que la Conchi va ser la precursora, que va acusar més gent, bueno, però va acusar més gent per altres temes, no per aquest tema. I vull suposar que les seves acusacions pues, devia posar algun paper damunt la taula. I és més, en certa manera també, m'és igual si allò hi va acusar a algú. Jo això no estic tractant d'això. No, jo no estic tractant d'això. Jo aquí tinc una emoció. Tenc una moció on demano una sèrie de coses. Jo no respon per la vida de la Conchi Penya. Jo la Conchi Penya, el que fes antes o no, pues va, podria estar més d'acord o més d'acord, però jo no era aquí. Qui és en Rafael, no en la Conchi. I en Rafael us ha presentat una moció on se trata aquest tema. Si tu en aquest moment volies... Podries donar canya, jo què sé. Jo no era aquí. I... Contràriament d'això, vull dir, és que tu m'estàs dient que tot està igual com antes, doncs sí, doncs és que és el gran problema, és que tot està igual com antes. Quan crec que heu tingut temps més que suficient perquè no quedi com antes. I jo l'únic que vos demano és si podeu entendre que hi ha persones que no poden fer res, que estan durades i que, oi, pues, molt bé, tenim una acusació que de les nostres escenes que estem cobrant més o més i ja està. Si de veritat és que si de veritat és que
potser el mateix partit. Hi havia un pacte, tu, Generalitat, hi havia un pacte que segurament ja va dir més d'una vegada va anar a fer silencis, que com diu qualsevol per aquí, a vegades de silencis. Diuen més que el que deixa de dir. I altres, el pacte va acabar moltíssimes de coses, però bueno, si ara hi ha un dubte, llavors que és que, no sé, ho surt o el que és, al final tots corrien de ser tolent, jo estic a punt de contestar. Quan t'has dit tot el que havia passat, i s'ha de ser-ho d'això. Saps? Perquè és que per ell dint de dubte, era la causa tant de fer això. I jo crec que no tenen aquí interès de veure, doncs resoldre això. És que m'apareix increïble, que ara apareixen aquí passant per damunt. Però, ja dic, almenys que qualcú no digui com està això. El que no pot ser, després del mes de novembre, per aquí apareixia que hi havia interès en resoldre-lo i que havia d'estar una setmana, i estem a final de gener, i ningú s'ha mogut, punyetes. Se m'agui, així em pot parlar d'una demanar explicacions, ja seré feliç perquè hagi de donar explicacions i que hagi de demanar perdó perquè hagi dit una cosa que no sigui. Seré feliç, pas que ningú dubte. Però, punyetes, com ho faig el quart que sigui així? Com que me l'ajudi que sigui així? No em pot haver una part. S'ha triat dins un plenari, com és que m'he volat. És que ara, que passa més temps, bueno, s'acusa, s'apugen punts, s'endavallen, fa de cap justificació i per aquí sí que no passa res. Jo no vull imaginar un moment que això hagués passat a passar a la llibertat. Segurament hi ha hagut manifestacions i hi ha d'estar allà. No? Ha passat a l'aquesta dins un pacte d'esquerres i per a dir que no res, que cada minut. Ja crec que avui hauríem de prendre una decisió, la majoria d'escolonials. Quan d'aquí